Vicent Pallà ens llegirà una poesia titulada L'ofici. Bona vesprà. Com ja sabeu, son pare de Sant Andrés Estellés era forner i feia tots els dies pa. Estellés va escriure un poema que es titulava L'ofici, on va recordar quan ajudava a son pare a fer pa. Estellés va ser també un xiquet com vosaltres. Anava també a l'escola, jugava amb els companys al pati, estudiava i fins i tot escrivia poesies. I el poema diu així: venies d'una llarga família de forners i a tu t'agradaria ser forner com els teus i entrar feixos de llenya de pinassa en el forn i fer el rent en caure el dia com el feia i a mitjanit anar al forn per a pastar, creuar amb una ràpida ganiveta la pasta i escombrar lentament, prendre-li foc al forn, ficar el cap al forn, aquell infern de flames que olia intensament als matins del garbí, pujar a l'alcavor, aquell calor humit, i deixar caure el pa, aquell pa cruixidor i alegre a les paneres, i tripular el forn, fer-li créixer el foc o fer-li-lo minvar. Tu series forner, com ho feren els teus. I al costat del teu pare aprengueres l'ofici, nit a nit, dia a dia, i ara en tens l'enyorança. Una amarga enyorança per a tota la vida. Et creu al pit de banda a banda amb aquell ràpid senyal de ganiveta que no pots oblidar. Allò que més t'agrada, d'on et venen els versos, els arraps en la carn, aquells dies salvatges quan entraves els feixos de pinassa en el foc. Moltes gràcies.